ara de suau, veus? I tant. Una mica de suau, veus? Tinc la velocitat que marca, eh? Ja té. Pasado el gran can, gran cañón, gran can, y el gran pun. Esto es la hostia. Estamos llegando a España. Me bro, ya vas. No, que te mucha. Pasa, pasa, pasa. Te pido los detalles, las riendas. Ja hi ha recte, això. Ja he perdut les ulleres, els auriculars i tot. Sí, aquí baixada, baixada. Sembla baixada, però no és baixada. Sí, no, és al revés de la pujada. Però, ah, això sí, veus? Si fos baixada, llavors, tio, cuidado, que això és baixada. No, no és baixada. Aquí fotrem música, que anem a seguir. Això no és baixada. Això és caure... Encara que faràs una música que sigui agradable. Això no és baixada, això és caure al buit. Ah, això sí, al buit, aquest. Falta molt, però no. No, i això, ara és clar, aquí. Ara és clar, collons. Hòstia, no. Una mica de baixada, però molt de poc. Pràcticament clau, ja. Està aquí, tenem allà, va, afinat-ho. S'ha acabat. Bé, no, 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 no,